I continua sense esclarir-se l'homicidi que es va cometre la nit de Nadal a la zona de Gomila, a Palma. L'únic detingut de moment ha estat posat en llibertat després de declarar davant la jutgessa. Marina Heredero, bon dia. Què diu el seu advocat? Bon dia. El seu advocat assegura que el seu client està molt afectat psicològicament. Insisteix que ell la nit de Nadal la va passar a casa seva i que ell no és l'autor de l'homicidi. Divendres, dia de Nadal, la policia va comparèixer a casa seva a primera hora del dematí. D'allà allà se l'endugueren detengut, acusat de ser el presumpte autor de l'agressió. I tot després d'una identificació que, segons el seu advocat, es va fer única i exclusivament amb una foto de Facebook i amb l'únic testimoni de la parella i la germana de la víctima. La defensa va demanar des del primer moment que al seu client se li practicassin totes les proves forenses pertinents i que ha demostrat que ell no havia participat de cap brega i que aquell vespre tampoc no havia consumit alcohol com si ho hauria fet, segons han assegurat els testimonis, l'autor real dels fets. Amb totes aquestes proves, la jutgessa de guàrdia el va deixar dissabte vespre en llibertat, llibertat amb mesures cautelars fins que s'esclaresquin els fets. La Policia Nacional continua hores d'ara amb la investigació i, segons sembla, estaria fent feinejant el reconeixement d'un nou sospitós. Ha estat l'única detenció realitzada fins al moment en relació a l'homicidi de Gomila de divendres passat. La Policia Nacional el detenia el mateix dia de Nadal a casa seva, hores més tard de produir-se la baralla, com a sospitós de batallar la caròtida a la víctima amb una botella de vidre. Dissabte, hora baixa, passava a disposició judicial i després de declarar davant la jutgessa de guàrdia, quedava en llibertat. Assegura que la nit de Nadal no va sortir de festa i que després de sopar se'n van a dormir. El forense va concloure que no tenia cap tipus de lesió, cap marca, cap resta de sa brega. No tenia res de ses ungles d'ADN de sa víctima. Inclús va practicar una prova en els cabells per determinar si havia begut o havia consumit begudes alcohòliques, cosa que els testimonis declaraven que sí, que havia ocorregut l'autor dels fets. I totes aquestes proves han estat negatives. Fins i tot alguns testimonis apuntaren ja que la identificació de l'agressor havia estat errònia. També és una foto del Facebook, a les 7 del matí, just ocorregut els fets, i després de tot un vespre de festa, doncs, clar, implicava una certa deficiència en quant a la identificació. Els fets varen ocórrer el dematí de dia 25 als exteriors d'una discoteca de la zona de Gomila. Eren poc abans de les 7. Alguns testimonis apunten que la víctima va molestar la lota de l'agressor i que aquest va sortir en defensa de la jove. La baralla va acabar amb la víctima en aturada cardiorrespiratòria. L'agressor li havia tallat la caròtida amb una botella de vidre i havia perdut molta de sang. Els serveis sanitaris que es traslladaren al lloc del succés a aconseguiren reanimar-lo i va ser operat d'urgència a l'Hospital de Son Espases, on va quedar ingressat a l'UCI en estat crític fins que hi va morir. Tenia 26 anys i també era de nacionalitat colombiana.